2 llargs recorreguts en tren des de la frontera més occidental de la Xina ens deixen al cor del corredor d'èxit, entre l'extens desert del Gobi i les altes muntanyes Kilian. Allà descobrirem 2 joies de la ruta de la seda, la darrera porta de la Gran Muralla i el Buda reclinat de fusta més gran de tota la Xina. Som Lluís i Núria i això és... El pas de Jiayuan no era un lloc qualsevol. Tots els enviats, diplomàtics i missions comercials havien de passar per l'estreta franja de terra que era Jiayuan, l'únic corredor viable per a les caravanes. Però abans de perdre'ns en la història, tornem cap a l'entrada i anem a comprar el tiquet. A Xina tots els monuments acaben convertint-se en un parc temàtic. Fa anys vam vindre aquí a veure la porta oest de la muralla xina i pràcticament estàvem sols. I ara no sé si estem a 3 quilòmetres del fort, hem pagat l'entrada com si entréssim a PortAventura i aquí ens esperen uns cotxets per portar-nos. Ja estem embarcats en un cotxet per anar a veure un monument. És impressionant això de Xina. Entre els passos de la Gran Muralla, Jiayuan era la porta oest, l'edifici militar més antic que queda de la Gran Muralla i també el més defensiu. Es va construir durant la primera dinastia Ming, cap a l'any 1372, i va ser reforçada a causa de la por a una invasió de Tamerlà, que va morir mentre conduïa l'exèrcit cap a Xina. El que sembla un temple a l'interior de la fortalesa és en realitat la residència del general. Anem a visitar-la. La casa està formada per 3 sales. Aquí es pot veure l'armament de l'època, les llances, les fletxes, la malla. En aquesta sala hi ha una representació dels generals preparant la defensa del fort. El fort és laberíntic. És laberíntic per a distraure els invasors i que una vegada aconseguissin entrar no sapiguessin per on anar. La porta de Jiayuan tenia una reputació temible, perquè aquesta era la porta de sortida de la civilització. Fora reinava el caos i la barbàrie. Funcionaris expulsats, nobles vinguts en desgràcia, delinqüents, per ells era pitjor que la mort. Aquesta és la primera torre de defensa, cadascuna protegida per un gran pati i les altes muralles. I allí hi ha les altres 2 torres de defensa, cadascuna amb el seu pati i les seves proteccions. És un lloc impressionant i a part és que es pot veure un tram de la Gran Muralla xinesa. I fins aquí la visita del fort. Ha valgut la pena, no? Moltíssim. És molt impressionant. La veritat és que és més impressionant del que recordava. Hi ha molta gent, hi ha molts turistes, l'han convertit en un PortAventura, però continua valent la pena. Quan ets dins el fort t'oblides de tot lo de fora, no? Aquí acabem en Jiayuan, demà al matí agafem un tren cap a la següent destinació, que és Sanje. Vinga, ens veiem allà. A poc més de 200 quilòmetres de Jiayuan es troba Sangye, una ciutat vital de la ruta de la seda. Nosaltres hi hem arribat a migdia i ens disposem a visitar el mercat nocturn.
Aquest carrer és un food court, una zona de restaurants, de menjar. Anem a veure si trobem alguna cosa, que sempre és complicat aquí a Xina, pels nostres gustos. Aquesta és la zona de restaurants, amb les taules al mig. Aquí fan... A veure què fan, ens apropem una miqueta. Doncs no ho sé molt bé. Sembla carn i altra cosa que no sé. Continuem. Semblen callos amb patates. I ceba. Això és botifarres tallades i fregides. I aquí... Això crec que és el mateix, però el que fa. Aquí planxen calamars. Hello, ni hao. Els esculls aquí i ells t'ho cuinen. Aquí fan pollastre. Brochetes. Aquí són a les parades de pinchos i a les parades de bichos. Què trobes? Em demanem un plateret o què? No sé què soparem avui. Jo tampoc sé què soparem. Magre, això. 这个浇好，给你放到上面吧，味道不一样。 Aquí escullen els pinxos que els volen menjar i els posen en un pot. Tot amb salses molt picants. Uau, que bona pinta. Sí que té bona pinta. Però hem demanat sopa. No veig la sopa. Sí, sí. On està la sopa? No era sopa. I on estan els wontons? No hem demanat sopa de wontons, hem demanat fideus d'espinacs. Oh, sí, sí. Oh, sí, sí. Sembla que porta algo de carn, pastanaga, soja i fideus d'espinacs, saltejats amb potser una mica de caldo ja per aquí baix. Com estan els fideus? Força bons, però tan saltejats, amb una mica de pebre, trobo, i una mica oliosos. Bueno, no està mal. Anem a menjar. Doncs havent sopat, marxem cap al supermercat a comprar l'esmorzar de demà i a dormir, que avui ha sigut un dia esgotador. El pròsper comerç que es desenvolupa a la ciutat va afavorir un gran intercanvi de cultures i de religions, del qual encara en queden testimonis com l'impressionant temple del Gran Buda. Per aquí passaren mercaders, pelegrins i viatgers, i fins i tot Marco Polo l'esmenta a les seves cròniques. Aquest és un temple de fusta que guarda dins un dels budes reclinats més grans d'Àsia. Ja és una raresa trobar temples de fusta originals, perquè tots han estat reconstruïts i és una delícia.
Aquest és el segon temple de l'àrea. Dintre hi ha un museu molt interessant que ara anirem a visitar. Això són uns bols. La descripció està en xinès, no sé ben bé el que posa. I això d'aquí és un dorje que està a tots els monestirs tibetans. Es conserva també un vestit tradicional. Sembla ser que amb aquest temple va néixer Kublai Khan, que és el net de Genghis Khan. I podria ser perquè té molts colors blaus i als temples budistes el color predominant és el vermell i el blau és mongol. Així que la influència podria ser que sigui aquest el temple on va néixer Kublai Khan. És un constant de pas de bicicletes elèctriques, motos elèctriques més aviat. Una de les coses que hem vist aquí a Xina és la tecnologia, és una de les coses que ens deixa més parats. Realment porten com a 10 o 15 anys avançats a la resta de països. Totes les motos són elèctriques, els autobusos urbans són elèctrics, la majoria de cotxes són elèctrics. Si hi ha motos que si se t'acaba la bateria pares amb uns armariets que hi ha al carrer i la canvies. I ara anem al supermercat i veureu també la tecnologia per deixar la motxilla abans d'entrar-hi. Aquí és el supermercat i ara hem de deixar la motxilla. I per fer-ho no hi ha claus. Doncs hi ha la pantalla, espitges el botó i et detecta la cara. S'obre la taquilla i ja podem guardar les coses. Tecnologia fins i tot als armariets del supermercat, als lockers. Coses curioses amb un supermercat xinès. Bé, és molt gran, molt net, i havíem vist això pensant-nos que seria arròs bullit i a vegades va bé. I resulta que no, que és vi d'arròs. Sol haver molt menjar cuinat i primer ens fiquem molt contents, però després veiem que són coses estranyes. L'únic que ens salva són aquests panets, perquè aquí hi ha musulmans xinesos i aquests cuinen pa i mengen pa. I curiosament a partir de les 7 de la tarda baixen els preus. Aquí tenim llangostins fregits que passen de 30 yuans a meitat de preu, a 15. És a dir, 2 euros. Un quart de llangostins fregits. Això són bocadillets d'arròs amb calamar a l'interior, la vegetal. No n'hi havia 3. I els llangostins que m'he agafat. Quin goig. Menjar a la Xina és un festival. Els encanta menjar i mengen a totes hores. No tenen delimitat l'esmorzar, dinar i sopar com nosaltres. Ells veuen una parada que els agrada el que hi ha, doncs s'aparen a menjar. Han comprat la verdura, el marisc, la carn i la fregeixen en aquestes parrilles. I aquí hot pot, que és sopa, el mateix. Compren la verdura, la carn i la fiquen aquí dins a bullir. Realment és un èxit aquesta zona per menjar. Quan cau el sol és molt habitual que els parcs s'emplenin de gent fent esport, els nens jugant i fent una mica d'exercici la gent gran. Només calen ganes, perquè aquí oportunitats per moure's n'hi ha. 是你为我披着衣裳，谈起旧爱旧恨怎么堪唱？提起故人故事，泪湿眼眶。